Els sindicats de bombers denuncien la falta de mitjans amb què la Generalitat té previst cobrir la campanya d'incendis d'aquest any. Critiquen que els reforços de personal, uns 600 auxiliars de control, només es contractin durant 2 mesos i que es tanquin 9 torres de guaita més. Tampoc estan d'acord amb el canvi del sistema de guàrdies perquè les concentren només 700 bombers quan abans es repartien en els 2.500 professionals que formen el col·lectiu. Pels bombers, amb les retallades es posa en perill la seguretat dels ciutadans. On ve el problema que nosaltres diem de la seguretat? Ve per 2 vies. El problema que estem sobrecarregant una part de la gent treballant en l'incendi forestal moltes més hores i amb guàrdies molt més seguides sense els descansos que pertocarien, i per l'altra banda estem desprotegint l'àmbit urbà i per tant el ciutadà.